Deltebre va ser escenari aquest cap de setmana on una vintena de voluntaris de la joventut de la Creu Roja de la demarcació de Tarragona van estar partícips de la primera JetLab de la província. Les jornades tenien com a objectiu formar i compartir els coneixements relacionats amb la dinamització hospitalària. Els tallers van dirigits cap a joves de Creu Roja i joventut, a voluntariat, d'entre 16 i 30 anys, i estem fent el taller de formació de dinamització hospitalària perquè les persones puguin formar en com tractar amb els infants que estan als hospitals de Reus i de Tortosa, que és on fem activitat. I també estem fent un taller de banc de recursos en el que consisteix en treballar recursos, cançons, jocs que podem fer en els temps d'oci que tenim a les nostres activitats amb els infants. Els voluntaris van obtenir les eines i els recursos que els ajudaran a oferir un millor servei als infants hospitalitzats que es tracten als centres associats al projecte d'infància hospitalitzada i cibercaixa que desenvolupa la Creu Roja, l'Hospital Sant Joan de Reus i el Verge de la Cinta de Tortosa. L'ONG també desenvolupa altres projectes dirigits a la joventut o als infants durant la resta de l'any. I treballem a diversos projectes de reforç escolar, d'oci, de menjar saludable, tenim tallers d'escoles amb adolescents, tenim projectes als hospitals. Els tallers estaven adreçats als voluntaris que comprenen entre les edats de 16 i 30 anys.